Bé, moltes gràcies per la invitació i per l'assistència, que és impressionant. El primer que he de dir d'un sistema electoral és que és un sistema. Pot semblar una obvietat, però quan dic que és un sistema em refereixo a que és un conjunt d'elements que funcionen d'acord amb unes relacions i és autopoietic, és a dir, que es reprodueix ell per si mateix, no necessita, com sistema és autosuficient. El sistema electoral ha estat pensant per funcionar articulant la representació política. Estem en una democràcia liberal, una democràcia representativa, un govern representatiu, i per tant el sistema electoral s'ha pensat perquè funcioni com dins del sistema polític com un subsistema, com sistema és un subsistema, és una part que funciona amb autonomia dins del sistema. Que el que ofereix al sistema és doncs, un repartiment d'escons. Això és el que fa el sistema electoral. Bé, el sistema electoral aleshores es va pensar en un moment de transició a la democràcia, té una genealogia històrica particular i aquesta ha marcat molt com és el sistema. La incorporació de la llei de dona a la nostra Constitució, al nostre sistema electoral, està pensada en aquesta perspectiva, evitar polaritzacions que puguin enfonsar el centre polític, no? És a dir, que no permetin fàcilment la formació de governs. Per tant, la llei electoral busca, i el sistema electoral, per tant, es pensa en la intenció, explícita o no, però amb la intenció, d'aconseguir que siguin possibles alternàncies de centre-dreta, centre-esquerra, estables, prou estables com per amb petites contribucions de petits partits, no? Garantir el govern. En aquest sentit, de fet, això és el que hem vist en aquests 30 anys, no? De democràcia, és a dir, hem vist com es configurava un sistema, d'un bipartidisme imperfecte, on el perfeccionament, diguem-ne, no, venia de petites forces polítiques, no? Vale. En el nostre cas, abstenir-se no anar a votar pel sistema, el que vol dir, bàsicament, la traducció normativa d'aquest acte, és la persona que s'absté és una persona que consent, és una persona que ja li va bé en com funcionen les coses. Aquesta és la lectura sistèmica. És una persona que, en aquest sentit, al donar el seu vot, al no donar el seu vot, accepta el resultat que sigui, no s'hi oposarà. Què passa amb les opcions micropolítiques, els micropartits, els partits que no tenen aparell, que no tenen grans recursos, que es presenten, no? Ja dic, amb moltes vegades partits que són poden ser antisistèmics i partits que d'alguna manera el sistema sap perfectament que hi són i que sempre hi participaran, no? Això és una cosa que és coneguda de la transició, és també una herència en la llei electoral prevista precisament per evitar que en la transició els extrems poguéssim d'alguna manera impactar de manera directa sobre la formació dels governs. En aquest sentit, el que passa és una paradoxa. És a dir, un senyor que vota, posem per cas, Izquierda Anticapitalista, Revolta Global, el Partit Pirata o un partit d'aquests, es pot pensar, sobretot si quan fan campanya la fan com aquí, que han anat a muntar-li el poll a Convergència a la sede, no? Un es pot pensar que està votant antisistema i resulta que no vota antisistema, vota sistematiquíssim. Vota tant sistema, vota tant prosistema, que de fet el que succeeix en el seu sistema és que el que estan votant realment és una fracció del seu vot per cadascú dels partits més votats. Per dir d'una altra manera, un pot anar a votar al partit marxista-leninista del Sèptimo Cielo i després resulta que això és el mateix que votar un partit per X, depenent de com es faci els resultats i el càlcul de forces, a Convergència i Unió, un partit per X sub 1 al PSC i un partit per X al Partit Popular. Això és el paradoxa d'aquest sistema. Per què? Doncs perquè entra en el còmput. Perquè entra en el còmput mitjançant la llei de don. La llei de don té en compte els vots vàlids i transforma, per tant, el repartiment de vots en funció dels partits que obtenen vot. I aquests partits que obtenen vot, doncs, són els que entren en el repartiment. Com que la llei de don va afavorint sempre que el diputat següent al que ha obtingut el primer partit que ha obtingut diputat sigui més barat que el del partit, no?, que ve a continuació, això en el que es tradueix és que diguem-ne progressivament, segons la llei d'on, cada vegada és més barat per al Partit Popular o per Convergència o pel PSC, pels grans partits, els que tenen molts vots i molts diputats, és cada vegada més fàcil aconseguir l'últim escon. Quan, per contra, per al partit marginal
el límit, el partit petit, el micropartit, el límit d'aconseguir el primer escó encara es manté molt a dalt. Vale. Això lògicament, evidentment, nosaltres aquí en podem obrir el debat i de fet el 15M, per exemple, doncs, no, és un debat que està obert, no? Quina és aquesta llei electoral, com funciona i com és que articula la representació d'aquesta manera? I sobretot, és això representatiu? Perquè evidentment aquí cal plantejar-se la qüestió de si això és ja dic, representatiu, no? En el que és l'ESCUP de Barcelona i tal, van ser que eren 12.000 o una cosa així, no? Vull dir que encara... I això amb bons resultats, no? Que encara està lluny. Aquests resultats de la CUP de Barcelona, dels 12.000 aquests, que em perdonin els de les CUP, s'han anat al senyor Trias. Una fracció s'ha anat al Trias, una altra fracció s'ha anat al PSC i una altra fracció s'ha anat al PP, malauradament, perquè així funciona la llei electoral. És a dir, perquè es fa un còmput i en el còmput quan comença el repartiment vot no, candidatures i comença, i com que hi ha més partits, si el vot comença a repartir la llei de don, se va abaratant i tu continues sense arribar i en el repartiment es van atorgant els escons i el PP cada vegada li costa menys, i però té una tensió entre moltes candidatures a repartir de vots i llavors clar, acaba generant el problema. Vale. Per tant, atenció, perquè opcions no hi ha totes les que nosaltres volem, hi ha les que el sistema dona. Bé, ja dic, el sistema entenc, per tant, l'abstenció i el vot en blanc com vots de no interferència i a sobre com vots de legitimació. L'abstenció, ja dic, perquè és un no vot vàlid, i amb l'excepció ja dic de l'abstenció activa, en aquell cas de l'abstenció activa doncs lògicament el que entraria a funcionar seria l'aparell punitiu de l'Estat, és a dir, si algú fa una pintada on no cal doncs arriben i li fiquen una multa, no? O el que sigui, no? Si tu trenques una urna o saboteges un col·legi electoral, doncs aleshores doncs, aquesta abstenció activa tindrà implicacions legals evidentment, no? I després per una altra banda ja dic, hi ha el vot en blanc que és un vot que computa com vot vàlid. El vot en blanc és un vot vàlid. No sé si algú s'ha mullat probablement allà a l'entrada, no? Ens ha deixat sense llum. Per anar així ràpid, no? Com funciona el sistema electoral doncs, amb els vots emesos? És a dir, amb els vots vàlids. Després anirem al vot nul per acabar, però anem ràpidament. Vots vàlids n'hi ha de dos tipus. Lògicament hi ha, com he dit, no? el vot en blanc i després hi ha els vots a candidatures. Aquest sistema, insisteixo, recordeu sempre que té aquest moment constituent primer que el que apunta és a la necessitat de controlar per una banda, que no hi hagi fragmentació excessiva, com a la República de Weimar, i per una altra banda, que l'abstenció no sigui deslegitimadora, i per tant que sigui una abstenció lliure, en la que el que no vota és perquè s'entén que està acceptant el resultat. Aquest sistema després el que fa és organitzar la representació, a veure, perquè guanyi l'UCD. Això és com es va pensar. El que passa és que l'UCD ja ni existeix, és a dir, però perquè guanyi bàsicament un partit de centre-dreta. I per què això? Doncs això perquè bàsicament introdueix dos factors, no? El primer és les dimensions del districte electoral. No tots els districtes pesen i valen el mateix. I per tant, les poblacions que viuen en uns districtes o d'altres són tractades de manera diferent. Més encara quan se sap que hi ha una tendència més conservadora en general entre els electorats dels districtes i les poblacions petites i és en general, no sempre, més progressista en els districtes més grans. Evidentment, això és per introduir un sesgo que el que busca és atemperar els excessos que en un moment donat a la transició poguessin portar a un canvi massa radical. El que interessava, però, és que l'elit franquista es pogués reciclar ràpidament, no? a la democràcia i el Partit Socialista també, per una altra banda, i el Partit Comunista poguessin fer política, però tot això fos, diguem-ne, consolidant i assegurant el comandament i el pes específic, diguem-ne, del règim sortint. I, evidentment, en la perspectiva que fos possible també, però que les noves, que les forces opositores poguessin arribar a guanyar. Clar, això què suposa? Que la llei en el còmput busca afavorir els grans partits, castigar a les terceres forces,
per tal de que finalment el resultat de conjunt pugui produir fàcilment majories. No majories absolutes necessàriament, però sí quedar-se molt a prop de la majoria. Això és una mica el que es pensa. Bé, per acabar, llavors, a mi m'agradaria també fer una mica la reflexió sobre el vot nul. El vot nul és un vot molt, molt petit, actualment no sé quan estan les últimes eleccions, 1, com hi ha alguna cosa, no dic res, és un vot molt petit. Però és un vot que dins del sistema electoral, curiosament, perquè és nul, perquè està considerat com un error, és un vot que no compta en el vot vàlid. De manera tal que tots els vots nuls potser no van a una candidatura petita que no aconsegueix representació, però tampoc van als partits grans, ni tampoc van a la legitimació del sistema anant a l'abstenció o al vot en blanc. I en aquest sentit, el vot nul, o sigui, qui vulgui votar antisistema, hauria de votar nul. Vale. Això és d'alguna manera el que... Vull dir, és com el sistema pensa, vale. Però clar, voler votar antisistema quan el sistema ha pensat que la manera en què votes dins de l'antisistema obeeix a un còmput que és el que el sistema ha previst com el seu, doncs molt antisistèmic evidentment no és. No? Doncs el sistema en aquest sentit és pervers. Dic que és pervers perquè evidentment un pensa quan vota una cosa que el que vota és el que sortirà. No? És a dir, que el vot és expressió de la voluntat. Però és que en el sistema en el que nosaltres estem, el vot no és expressió de la voluntat, és expressió de la voluntat mitjançada pels partits, que és una cosa diferent. No sé si us heu fixat, per cert, que en aquest sentit, nosaltres vivim en un país molt estrany. Devem ser l'únic país del món que el resultat, la lectura dels resultats electorals comencen per la frase «Las elecciones se han celebrado con total normalidad». Dius, hòstia, no? Dius, què passa? No? Que no hauria de ser normal? La lectura que sempre he fet d'aquesta expressió és llibertat sí, però cuidadín. A mi és una mica el que sempre m'ha sonat. M'ha sonat claro. Y perdóname, por favor, si puedo tocar alguna cosa mal. Pero creo que la democracia aquí no es democracia. Creo que es una democracia dictatorial. Y no sé si será por los tiempos de Franco que ustedes pasaron, pero hay un miedo de la gente a pelear. ¿Pelear en qué sentido? Yo no soy un peleador de comunismo ni ninguna cosa por el estilo, pero creo que esto del 15M y esto de los indignados es una fuerza que están haciendo ahora y ojalá que siga adelante. Pero más que nada, creo que democracia en Europa, perdóname que la diga, no hay. La gente es muy hermosa, pero lamentablemente están en un sistema democrático que es una dictadura. Es eso. Muy bien. Escolteu, avui hem obert el debat, però prenem-nos-ho com una obertura només. Seguim parlant-ne. Demà ens trobem a l'assemblea del barri, que és que la fem cada dimecres a les 8 del vespre. Ens trobem a Can Felipa. Per tant, tots els que vulgueu venir i continuar debatent, doncs, o a treure el cap, ja esteu convidats. Molt bé, doncs ara donem les gràcies a Raimundo Viejo per haver vingut. No, gràcies a vosaltres. I en nom de l'Assemblea Social, que em ve de conya perquè estic sudant com un bèstia. Home, l'Assemblea Social del Poble. I tant, i tant. Tots indignats al Poble Nou. I tant que sí, fantàstica. Mira-me-la, Escolteu, la setmana que